Aquest dijous s'han lliurat al Teatre Comunal els Premis Antoni Rogel, que atorga la Federació de Discapacitats d'Andorra. Pere Capdevila ha rebut el premi a la persona amb discapacitat per la seva participació en la posada en funcionament de l'associació A Mi de l'Altre. Ha estat Lluís Samper per la tasca al capdavant de l'associació de l'Alzheimer. En aquest acte també hem vist una obra de teatre que els que hi vam ser presents no ens va deixar indiferent. Evolució i involució és el títol d'una obra de la companyia El Trot Teatre, en què hi participen 7 discapacitats amb paràlisi cerebral i 9 monitors de l'Associació amb Paràlisi Cerebral de Tarragona. L'obra mostra com s'ha tractat els discapacitats al llarg de la història, una manera de fer visible el col·lectiu i mostrar les habilitats que tenen aquests actors. Bé, d'entrada us haig de donar la meva sincera enhorabona, Manel, perquè em sembla que vam sortir d'allà tots amb una altra visió del que és la discapacitat. Tot i que moltes vegades volem pensar que ja ho sabem tot, però no és així. Bona tarda, Jacint Risco, gerent de la FAT. Bona tarda. I el Manel, el Magí, que ja al mig presentàvem, que és el director d'aquesta obra de teatre. Com dèiem, ahir es van entregar els premis Antoni Rogel, primer de tot, Jacint, destacar les dues figures que heu premiat. Sí, d'entrada dir que les dues figures són importants. La primera perquè van ser l'embrió de les associacions amb discapacitat, l'Antoni Rogel, el Pere Capdevila i l'Albert Llobera van ser els primers promotors de l'associació Amides, cert? I després l'Antoni Rogel va continuar i va fundar la federació. Amb la qual jo crec que aquest agraïment sempre l'han de tenir, i a més ja vau veure el caràcter ahir del Pere que... I el Pere ho deia, diu, feien falta 3 persones o 4 persones, i arribaven pels pèls, perquè a més a més la barista era molt petit i no podia ser com un membre en ple dret, no? No, i a més, les condicions que tenien a l'època, tot això va ser, jo vull dir, són herois, herois d'aquesta entrada cap a la societat andorrana de la discapacitat. I això, el primer reconeixement, la federació en junta directiva, quan es va fer la proposta del Pere Capdevila, no ho va ni dubtar, perquè finalment és la junta directiva de la federació qui determina els premis de cada any. I en quant al Lluís Samper, doncs, una mica el que vam explicar, el Lluís Samper va tenir que substituir, deixem-ho així, per la mort de l'Antoni Rogel a l'Antoni. L'Antoni tenia un caràcter molt fort, sabia molt bé d'allò, i el Lluís és més Lluís, deixem-ho així, és més Lluís, però entenc que és una persona que s'està preocupant pels drets de les persones i que, de fet, quan era president ho va fer, i ho va fer de la manera millor que sabia, però en realitat és veritat, com deia jo ahir, que portava molts barrets, que si la gent gran, que si la CAS, que si els pensionistes, però finalment sap el barret que porta, i jo crec que ha fet una gran feina davant també de l'Associació d'Alzheimer i de la Federació. Hem de pensar que va ser Pere Valls qui el va substituir en els dos llocs, tant com a president de la Federació de Discapacitats com a president de l'Associació d'Alzheimer. Ho dèiem també a l'inici, ahir la companyia El Trot Teatre ens va donar una lliçó a tots plegats i d'alguna manera ens va haver de demostrar que tot és possible. O gairebé tot. O gairebé tot. No sé, a vegades hi ha uns conceptes que té la gent formats sobre les persones amb discapacitat que són equivocats, i nosaltres ja portem molts anys fent teatre i intentem una mica desmitificar tot això. Se poden fer moltes coses, se poden explicar moltes històries i tal, i a vegades sobta precisament per aquesta desconeixença que té la gent. Jo, de fet, a primera persona, i ho declaro obertament, jo pensava que la gent amb paràlisi cerebral tenien una mobilitat pràcticament nul·la, i pel fet de tenir una paràlisi cerebral hi havia moltes coses que no les podien fer. I abans en parlàvem amb el Manel, evidentment hi ha graus, però també ens ha costat la nostra, no?
Sí, però està claríssim que poden fer moltíssimes coses, ja ho vas veure. La gent se sobta moltes vegades quan baixen de les cadires, perquè quan baixen a la terra... Que es faran mal, no? Que es faran mal, no? És a dir, ai, pobret, d'anar entre cotons, d'anar sempre vigilant i tal. I la veritat és que se'ls té que donar molta canya, perquè poden donar molt de sí. Ja ho vas veure, que sí. Aquí a Andorra podríem fer alguna cosa així, Jacint? Bueno, tot és posar-s'hi. Jo crec que a Andorra tenim una assignatura pendent que és aflorar la discapacitat, que la gent amb discapacitat surti de casa, perquè finalment no es tracta ja de discapacitat, sinó es tracta de conviure amb diversitats diferents. A veure, aquest és una mica el tarannà que estem implementant a la federació de poder fer sortir la discapacitat cap enfora. I és veritat que ahir ens van donar una lliçó, jo venim de Caldea amb els nois, i ens han donat encara una segona lliçó més gran de com s'està en una piscina. Doncs això s'ha estat... Jo estic una mica ja cansat, perquè la veritat és que els admiro amb ells, perquè s'ha de tenir molta energia i ells en tenen encara més. És que hem de pensar que les persones que tenen aquesta malaltia, la paràlisi cerebral, és una energia increïble. Avui m'ho han demostrat, o sigui, ahir vaig veure al teatre, però és que avui a Caldea ens han matat a tots, pràcticament. No, i hem de dir també que hi ha part dels actors que són monitors, però que entre ells interaccionen molt bé i cadascú se sap el seu paper i allà no es perd ningú, eh? Sí, a part, jo penso, no ens agrada considerar-nos com un grup de discapacitats que fan teatre, sinó simplement com un grup de teatre amateur. El que passa és que hi ha una part dels actors que van en cadira de rodes i explicar històries, simplement és això. O sigui, el nostre objectiu seria que la gent se n'oblidés que hi ha persones en paràlisi cerebral, persones que van en cadira de rodes i que es quedessin en la història. O sigui, quan vas a veure qualsevol grup de teatre, quedes en la història que t'estan explicant, seria això, no? O sigui, que la gent s'arribés a oblidar completament de que qui els està explicant la història són persones amb discapacitat. Hi va haver una part de l'obra que a mi m'agrada molt, que és el fet de deixar de dir el ai, pobret. Sí. Que es tendeix molt a... Hi ha molts estereotips encara, no? I l'ai, pobret és una d'aquestes frases, fem un gag precisament sobre això, no? D'una dona que veu passar un xaval amb discapacitat i se sent una veu en off que va pensant, ai, pobret, quina vida... Que fins i tot li vol deixar unes monedes, no? Sí, no sap si tirar unes monedes, tal qual, i sent una pena immensa, i després s'expliquen les biografies de la dona i de la persona que va en cadira de rodes i veus que realment la que hi ha pobret és la dona i no ell, no? O sigui que no ens tenim que deixar portar pel que veiem, perquè us podem enganyar moltes vegades. Quina ha estat la reacció dels familiars quan han vist el que heu aconseguit amb aquests nanos? Familiars estan, evidentment, molt contents. Portem molts anys, portem ja més de 70 representacions des del 2004. Hem actuat per moltes ciutats de Catalunya, fora de Catalunya, hem estat a Madrid, hem estat a Sevilla, ara internacionals ja, Andorra. I la veritat és que, evidentment, veient el grau de satisfacció dels nois, els familiars, evidentment, encantadíssims. Hi ha nous reptes? Sempre hi ha nous reptes. No ho sé, tant de bo poguéssim tornar algun dia aquí a Andorra. Hem estat molt bé, tenim que dir que gràcies al Cinto i a tota l'organització que hem fet, perquè ens hem sentit molt com a casa, o millor que a casa, o sigui, molt bé. I nous reptes, bé, tenim que preparar noves obres de teatre, es tracta de no parar mai, sempre estar pensant coses noves, perquè les possibilitats són infinites i a continuar. Una obra que en el seu moment feu per parlar del vostre col·lectiu en un moment en què us trobeu, que vosaltres sou de Tarragona, en què a Catalunya us trobeu una sèrie de retallades. I en aquesta evolució-involució alceu la veu per dir estem en un moment que podríem tornar enrere. Mai havíem fet obres que parléssim sobre el nostre col·lectiu, sempre intentàvem explicar altres històries, però vam creure oportú que, donat el moment que es vivia, s'han viscut uns anys molt delicats, s'han tancat centres, s'han retallat molts recursos i, evidentment, som un col·lectiu que si a nivell estatal se tallen els recursos ens quedem ofegats, vull dir, no podem sobreviure. I per això l'obra, evolució-involució, expliquem com al llarg de la història s'avança, retrocedeix i ara, precisament, hem estat unes dècades que s'ha avançat molt, però hi ha el perill de tornar a retrocedir i, evidentment, és l'última cosa que voldríem, no? I aquí a Andorra, Jacint? Bueno,
Jo abans No estem en la mateixa situació, eh? Bueno, però amb el tema de les persones amb discapacitat, jo fa ja un temps que estic dient que les Nacions Unides o les nacions, el món, se'n va donar l'any 2006 que hi havia unes persones que tenien una diversitat i van decidir fer una convenció. Això va ser abans d'ahir, el 2006. I ara estem en això, en desplegar tota aquesta normativa que finalment són drets reforçats per a unes persones que tenen una diversitat i anar avançant. Llavors, jo, amb el tema de Catalunya, abans en parlàvem amb ell, jo recordo haver estat en unes jornades a Barcelona on realment estàvem plantejant on estava la discapacitat. Jo els vaig fer la comparació de la Reconquesta espanyola. És a dir, la Reconquesta va durar 1.000 anys, vosaltres catalans esteu a l'any 500 i nosaltres estem a l'any 300. Em diu, és que a Andorra, no, escolti, és així. Retallades a tot arreu n'hi ha hagut. El que més ens preocupa a la federació són vulneracions de drets, més que fins i tot retallades moltes vegades, perquè quan un té dret a quelcom, doncs el que hem de fer és defensar aquest dret fins a les últimes conseqüències. D'entrada, aquesta setmana s'ha aprovat el reglament de prestacions econòmiques que sembla que a priori amb alguna cosa us beneficia. Bueno, jo no diria que beneficies, perquè, a veure, no voldria anar... O que és un passet més endavant. A veure, és reordenar les coses. Aquest reglament ja anuncio ara que no durarà fins a final d'any perquè s'ha d'entrar una llei de mesures urgents per implementar la convenció, amb la qual moltes de les coses que diu aquest reglament s'hauran de modificar o avançar. És a dir, el que es demana des de la diversitat funcional és anem avançant, probablement en passos molt grans no pot ser, perquè també no tenim aquesta capacitat d'anar molt de pressa, és a dir, no podem seguir un ritme, per exemple, del govern d'Andorra que ha tingut per nassos que implementar un marc fiscal en 3 anys, això a nosaltres ens és una mica complicat. Ara bé, el que tampoc estem d'acord és que ens quedem estancats, és a dir, hem d'anar passet a passet a que els drets de les persones, que finalment es tracta d'això, abans parlàvem de pobres discapacitats, mira, escolti, no, s'ha acabat l'almoina, pobret que està malalt, no, mira, escolti, tothom som titulars de drets i les persones amb discapacitat tenen drets reforçats per una convenció que l'estat andorrà s'ha dotat. Per tant, no ens donen l'altra volta, ja no pel compromís internacional, que finalment hi és, però clar, el que hem de fer nosaltres és desplegar tota aquesta normativa perquè les persones tinguin els seus drets reconeguts. Quin dia podrem dir que s'haurà posat la primera pedra que comenci a garantir tots aquests drets? A veure, els drets no és que no estiguin garantits, el que passa és que hi ha d'haver evolucions. Però que d'alguna manera no estiguin negre sobre blanc, com se sol dir. Sí, exactament. A veure, el que jo no diré és que a Andorra els drets dels discapacitats no existeixen, això no és cert, perquè és veritat que en moltes coses volem una mica més, té més d'educació, té més de treball, ja més som un país molt petit, aleshores ens hem d'anar també adaptant a les circumstàncies. Hi ha hagut una crisi galopant que no hem d'oblidar ni a Catalunya, ni a França, ni allò, la crisi que hi ha hagut. A partir d'aquí, nosaltres hem de ser conscients del que signifiquen les demandes que estem fent. I jo crec que el que estem fent ara és treballar colze a colze amb el govern. Aquest reglament s'ha treballat colze a colze amb el govern i personalment jo que vaig dirigir una mica les esmenes que es van presentar, ja vaig advertir que aquest reglament, miri, escolti, 6 mesos i haurem de canviar alguna coseta, perquè no està del tot adaptat al que diu la Convenció. Doncs esperem que totes aquestes lleis avancin. A tràmit parlamentari, comentàvem abans de l'estiu, esperem? Aviam, intentarem també per part nostra, perquè hi ha una obligació per convenció de que totes les lleis normatives han de ser consultades a les persones amb discapacitat, però és que a més hi han de participar. Llavors, clar... Ens queda un mes escaig, eh? Exacte, és que això de l'estiu aviat arriba, no? Aviam, no serà perquè nosaltres que no puguem arribar-hi, no? Però tampoc passaria res que ens n'anem al mes de setembre o d'octubre si la llei realment està modificant les coses que ens està demanant la Convenció. Jo crec que aquí, ara amb el govern, estem treballant colze a colze amb el nou ministre, i amb l'anterior també hi havíem treballat i molt i fort. El que passa és que, clar, és un assumpte molt complex. Doncs esperarem que tot plegat, mica a mica, però que vagi avançant i que, Manel, que algun dia torneu a Andorra, que ens ha encantat el que ens heu portat. Tant de bo. Doncs Jacint i Manel, moltes gràcies per haver vingut al programa. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres ens acomiadem i ja sabeu que divendres, després de l'informatiu migdia, tornem a tenir rotonda. Adéu-siau.